Aquest any volíem fer una cosa diferent, que s'ha traduït en aquest primer think tank, que és una espècie de laboratori d'idees, és una espècie de laboratori de reflexió i de debat amb les empreses i el món de la universitat, en el qual ens permetia ja totalment parlar d'alguns aspectes vinculats a l'àmbit de l'arxivística. Aquest any aquests aspectes han estat tres: la recerca en arxivística, la formació en arxivística i les habilitats toves o les soft skills que poden ser demandades per les empreses i que els nostres estudiants han de ser conscients que això també forma part de les seves habilitats per anar treballant en aquests espais. El primer espai eren la zona de debat, la zona de reflexió, en el qual s'han celebrat tres taules de debat, tres taules de reflexió vinculades a cada un dels àmbits que hem comentat, la recerca, la formació i les soft skills. Era un espai, diguem-ne, no el volíem que fos acadèmic, que fos un espai molt amigable, que fos un espai molt de relació molt directa, i després en el mateix moment s'han celebrat diferents sessions de networking, en el qual les empreses tenien uns espais on podien rebre els estudiants, les persones interessades, i plantejar, diguem-ne, opcions de feina, opcions de projectes, quins són els perfils, quins són els interessos, i per tant el diàleg directe entre l'estudiant o les persones de l'escola i les empreses. Aquesta era la dinàmica i aquesta ha sigut tot el que ens ha permès fer aquestes dues accions a dintre del think tank. Des del primer moment en què vam plantejar aquesta opció, primer les empreses, vam notar que hi havia un interès, que hi havia com un entusiasme, no? Hosti, si ens deixeu venir a parlar, nosaltres encantats, i vindrem a parlar, ens pregunteu, i per tant, crec sincerament que les empreses tenen necessitat de ser escoltades. Per tant, les empreses inicialment es van mostrar molt favorables. Ens faltava veure com reaccionaria l'altra part, la part de la universitat, la part de persones interessades, la part de gent que està buscant feina o que li interessa el món de l'arxivística, a veure com respondrien. La veritat és que ha anat molt bé, ha vingut molta gent interessada, al final hi ha hagut aquesta dinàmica d'interacció entre els dos àmbits. La veritat és que molt contents perquè les taules de debat han sigut molt enriquidores.